Hola, el passat dia 1 d'octubre us vam oferir una sessió informativa sobre la propera convocatòria que es tanca el 17 de novembre de Co-Development. I us volíem destacar el més important, elegibilitat. I també, codesenvolupament i col·laboració. Els dos coproductors podeu ser beneficiaris. Veiem-ho. Elegibilitat. Ha canviat. Nou programa, nova línia, i no cal que us demanin un any d'antiguitat, us demanen un treball previ del qual sigueu majoritaris o tingueu títols de crèdit, distribuït no com abans en un territori, sinó en tres territoris. Però admeten també plataformes. I el que ha canviat, que ho fa més atractiu, és que aquesta elegibilitat no va estar signada des de fa 2 anys i mig, sinó que podeu anar enrere fins a 7 anys, fins al 2014. Qualsevol treball, des del 2014 cap aquí, copyright, del qual pugueu aportar fefaentment 3 territoris de distribució internacional, codesenvolupament. El document que no pot faltar a la vostra sol·licitud, si no, no sou elegibles. És un agreement en el qual hi ha 2 parts de 2 productors de 2 territoris diferents que pertanyen a Media. Per tant, UK no ens serveix, no ens serveix Suïssa. Repasseu amb qui esteu codesenvolupant. Teniu 26 territoris o més. Aquest acord diu, pot estar més detallat o menys detallat, qui fa què, com i quan. Col·laboració. Paraula clau. El nou programa, tal com us havia explicat, més que una evolució, més que una revolució, és una evolució. I la paraula clau, que en totes les línies del nou programa, també en els 4 clústers que hem fet i aquest, el clúster de contingut, on esteu vosaltres, els productors, es demana cofinançament, col·laboració, coparticipació, cocreació i anar a col·laborar amb algú. És l'essència i el canvi important d'aquesta convocatòria. Col·laborar. Per tant, col·laborar amb un coproductor d'un país Media i tenir-lo lligat amb un acord de codesenvolupament.